Endavant. Hola. Hola. Estàs bé? Sí, I la nena? a la incubadora. I què, està bé? És bonica? Tan petitona? 8 mesos només. Fa 2,2 quilos. Així com una posseta. Tinc ganes de veure-la. No es dirà Ivet. Oh, gràcies a Déu. Si no t'agradava, m'ho podies haver dit. No trobava el moment. A veure, hi ha molts altres noms. No sé, tu n'has pensat algun? No ho sé, no he pensat cap nom. De nen. De nen? No. És una nena. Segur que no s'han equivocat? A veure si resultarà que... Si et sembla, m'han donat el fill d'una altra dona. No seria la primera vegada? Les ecografies no eren gaire clares. Estava col·locat d'una manera que no es veia bé. O que té els collonets ben petits. Fidel. Estàs guapa. Segur. Un nen. Prohibit posar-li Artur. I Fidel? No, tampoc, prohibit. D'acord. El que m'has dit aquesta tarda... Quan? Quan he passat pel bar. M'has dit que ho havíem espatllat tant que no sabies com arreglar-ho. És veritat? I que et conformaràs en fer de pare. Sí. Doncs jo no en tindré prou. Sara. Encara t'estimo. Sara. No sé si ho sabrem fer, no sé si podrem... Sí. Sí que ho sabrem fer. I si volem tots dos, sí. Sí.